El primer record que tinc d'haver conegut l'existència de Picasso és quan era xiqueta i a la sala d'estar de casa teníem una làmina de les Menines de Picasso. I sé que algun gran em va explicar que aquella pintura l'havia fet un artista molt important que es deia Pablo Picasso. Però quan jo realment vaig descobrir Picasso va ser quan estava estudiant a València i vaig venir de viatge a Barcelona i vaig visitar el Museu Picasso de Barcelona. Però quan realment em va captivar Picasso va ser observant l'obra Els Desemparats al Museu Picasso. Quan vaig veure aquell rostre, aquell sentiment, aquell posat, em va fer una sotregada al cor i em va recordar tota la crisi que estem vivint ara, ara i fa temps, dels refugiats, de les migracions. I vaig pensar que com una obra pintada el 1903 era de tan crua realitat. A partir de llavors he anat seguint a Picasso i val molt la pena. Descobriu a Picasso. Jo sabia que era Picasso perquè de petita havia anat a visitar el museu. Recordo que dintre hi havia molts dibuixos i que estaven molt ben fets. I se'm va quedar la idea de que Picasso era un senyor que dibuixava molt i que dibuixava molt bé. Però realment descobreixo Picasso treballant aquí, treballant al museu. Ara sé que Picasso era un gran creador, però més enllà del seu recorregut artístic, que és indubtable, també sé que Picasso era un senyor extremadament intel·ligent, amb una grandíssima capacitat de síntesi, de fer simple el que és més complicat, amb una mena de visió de futur, de perspectiva de la vida, diria jo, no? Era un gran amic dels seus amics. I què més? I del que no tinc cap mena de dubte és que Picasso, tota la seva vida, es va estimar molt Barcelona.